Ei, molt bones a tots, aquí AstroCat en un nou vídeo. Aquest cop serà un vídeo molt més curt de lo normal. És algun ja coneixereu aquests tipus de joc de Troll Face. I bueno, pues jo m'he buscat fer uns quants. Començaré pel primer, he trobat d'una saga completa. I bueno, pues aquests seran els primers i ara a veure lo que m'espera de les proves. To play a game with you. Games. Turn off TV to get to the next level. Que tanqui la tele. M'agrada el color verd. Vale. Serà aquest. Tampoc és el vermell. Bueno, pues és el... Vale. Dios. La pastilla hablaba o vermella. La hablaba era, ¿no? No. Aviam, si és el troll face, algú té que té. Ah, Dios, que estúpid. Vale, està tancat. I aquí són les ties. Però què es fa aquí? Aquí es fa la clau al... Vale, doncs pixa aquí. Joder, aviam. Això està tancat. Que estúpid! Em caguem el troll face, eh? Aquest és fàcil. Gas. Ah, amigo. Ja està. Però si tens la merda al mocador, tio. En sèrio? Ah. Ahà. Ja està, la màscara antiga, ja està. Ara sí, mira. Vale. S'està cremant, doncs el núvol. Vale, pues aquests tios. Topa que el maten, joder, tios. Aquesta no. Què collons? Vale, merda de joc, tio. Vale, aquí dalt i llavors et matarà. Ah, no cal matar-lo. Joder, que estúpid! Va, que fas l'estrelleta. No, el viejo no, tampoc. Ah! Ah, ara sí, t'he pillat, ja sabia jo. Tira... Hòstia, tio, he fet tants clics. Va, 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 tira endavant. Suposo que és fins a la bandera, no? Vale. Però què faig? Llavors m'atraparà abans. Vale, mira, em quedaré aquí, a la bandera. Uah, tio, que això em matarà. Però és que... Em mata, tio, què vols que faci? Aviam, algú es desconnecta aquí o no? Va, tio. No, tio, de vegades, connecta't. Hòsties... Vale, aquí hi ha un perill. Vale.
Suposo que serà quan estigui just davant. Ara no fa res. Hòstia, tio. Em cagarà amb el del face. És que... Ja està, és només... Hòsties... Apreta 10 vegades el face. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aquí. ¿No? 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 Joder, no ya... ¡Ah! ¡Ajá, tía! No, pero... Joder, tío, aquí tampoco. ¿Dónde estará eso? Aviam. Aquí sale stop y aquí esta cosa. Trollface, es que no me haces eso, es que ya te digo todo, Trollface. Aquello es más fácil. Ahora me dirá, ves a la otra cartón. Click to next level. ¡Me cago en! Aviam. ¡Oy! ¡Merdas! Eso la música también acompaña, ¿eh? ¡Hala! ¡Para pringat! ¡Et guanyaré tot el face! Vale, es fácil, fins aquí. Ahora, fins aquí. ¡Eh! ¡Que ha sortit! ¡Eh, eh! Tenía que disparar, tío. Ahora no suelo disparar aquellos estos que son. Aquí no hay res para apretar, ¿no? Ahí sí te... ¡Ah, hostia! Hostia, tío. ¿Qué co...? Va, atura't, atura't! No! Aviam, ha d'haver-hi algo aquí, tio. Hòstia! Què és això, tio? 1, 2, 3, 4, 5, 6... Vinga, vas, botonet! Aquí hi haurà, ara hi haurà trampa. Bé! Uf! Ho sabia! M'acabo usant amb un teu feix dels nassos. Vale. Quantes és? 2, 1, 0. És que... ¿Qué? ¿No? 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 Vale, ¿qué coño te hace? ¡Pero se os matarán, tío! ¿Qué fach? No, no, tío, no. No, va, va, va. Se puja per un cantó, tío. Se morirà. No! Hòstia, ara tinc que esperar un altre cop. Ups, que moca això. No, tíos... Ha d'haver un botó per desactivar-lo, no? No, no, em maten, tío, em maten!
Me cago en la... Ahora ya, mira, ahora me doy cuenta que ya hay un puto. Hostias. Va, venga, rápido. Anda que... Una, dos, tres... ¡Ja, que estamos la conocida ya! ¡Salta! ¡Eh! ¡Wash! ¡Salta! ¡Salta! ¡No! ¡Ha hecho un pucho tonto! Vale, va. Según me hace, seriosamente. ¡Salta! ¡Salta! ¿Qué coño? ¡Uf! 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 ¡He hecho un tonto! Salta. Sal. ¡Oh! Salta. Salta. Y ahora no has de saltar. ¡Quina tontería! Hostia. Ya está, es que... Oh. ¡Hala! Yo qué sé, tío, no sé. Ah, ya está. Ah, joder. Toltonic. Hola, feo. Ah, ya está. ¿Eso es una inicial? ¿Eh? Ah, ya está. Dollface, que es complet. Ah, bueno. Bueno, el joc no està malament. Ja deixaré l'enllaç a baix. Pels que vulgueu jugar una miqueta i caurem de pressió per quan no sapigueu passar-vos al d'això. Que sapigueu, no he anat cap cop a mirar el solucionari, així que... Restart to play again. A veure, no hi ha res més, no? No hi ha, que ja no hi hagi res raro, vale. Bueno, pues fins aquí el vídeo d'avui, ens veiem en el pròxim vídeo i... Nil, si us plau, no la liis, d'acord? No la liis. Vinga, adiu!